És important deixar clar que és l'alcaldia, que no és només l'alcalde. L'alcalde hi va, però jo vaig amb el meu equip perquè la voluntat clara és fer un pas més per apropar l'Ajuntament als barris. Per tant, seran durant 2 dies al mes, que coincidiran amb dimarts, primer dimarts de mes, últim dimarts de mes, anirem a barris alternatius amb la idea que la gent pugui venir al local, es pugui traslladar les seves queixes, les seves aportacions, pugui inclús fer consultes a nivell administratiu. Per tant, és intentar traslladar l'oficina de l'alcaldia al barri. És un pas més. Jo fa temps que estic d'alguna manera compromès amb la política de proximitat, entenc que el ciutadà ha d'estar ben atès, ha d'estar a tenir el seu alcalde a prop per poder-li traslladar totes les seves inquietuds, i el que fem és un passet més de tot el que venim ja planificat a nivell de la proximitat i el contacte amb l'alcalde. Aquesta facilitat per poder contactar amb l'alcalde ve amb els diferents mitjans, diguéssim, tecnològics, inclús aquí a nivell de visites, i per tant això és una mostra que el ciutadà té respostes de l'Ajuntament. Una altra cosa que tingui una resposta que li agrada, que no sempre és aquesta. Però jo crec que el repte d'un polític és sobretot estar a prop del ciutadà, i amb aquest pas que fem que l'alcaldia se'n va en aquells barris que hi ha un local social ha de permetre que el ciutadà que vulgui venir a parlar amb l'alcalde no tingui de desplaçar-se. Crec que tenim de ser capaços de donar resposta als ciutadans. No n'hi ha prou en fer reunions, el ciutadà vol resposta a les reunions que es fan, i tot això s'emmarca en el que ha de ser una política de gestió municipal de proximitat, interactiva, i que d'alguna manera el ciutadà tingui un retorn de tot allò que demana l'Ajuntament.